és el treball que hem estat realitzant durant l'últim mes per l'Olimpiada. En aquest projecte hem hagut de desenvolupar i presentar una proposta de reforma en una aula o zona del nostre institut. Hem decidit renovar l'aula del menjador, una aula que ara mateix està sent utilitzada com una sala de projeccions, comú per tot l'alumnat. La cuina està completament inutilitzada i es podria aprofitar, ja que les instal·lacions ja estan construïdes. Com Begues és un poble amb poca comunicació parlant de transport públic, hi ha estudiants als que els afavoriria l'habilitació d'un espai aquí, al mateix institut, on poder menjar a l'acabar les classes a les 14:45. A més, el professorat també en podria fer ús, ja que sovint s'han de quedar en hores extraescolars fent feina. Si la cuina es posa en funcionament, es podria aprofitar en hores d'esbarjo, oferint un servei de cafeteria. L'objectiu d'aquest projecte és l'habilitació i la remodelació de l'aula del menjador, i és per això que la majoria del projecte se centra en ell. Un dels principals problemes del menjador és el seu aspecte poc casolà i càlid. Hem decidit com a grup crear un ambient agradable per poder assegurar la millor experiència durant l'hora de dinar i, a més, modernitzar i afegir el mobiliari necessari. Hem utilitzat els materials que ens han ajudat a aconseguir aquest aspecte. La majoria del mobiliari és de fusta de roure, una fusta d'aspecte acollidor, molt resistent al temps i als factors ambientals. També hem decidit emprar una paleta de colors verds clars, que aporta un aspecte natural, ecològic i calmat. En l'entrada al menjador es poden veure les taules per menjar. Aquestes taules estan situades de forma perpendicular a l'entrada per facilitar la circulació dels alumnes. A més, estan orientades per garantir una bona il·luminació durant l'hora de dinar. Són taules resistents de roure massís, amb cadires individuals que no estan connectades a la taula. Les cadires permeten que es canviï la disposició i es puguin treure en cas de necessitat, com per exemple fer espai per a una persona amb cadira de rodes. No tenen reposabraços per ajudar als alumnes a tenir un moviment més lliure durant l'hora de dinar i no sentir-se limitats per la mida de la cadira. Aquestes cadires tenen la part superior pintada de color verd per donar una cohesió visual amb els altres elements del menjador. Els colors naturals i clars introdueixen els comensals a un estat de calma i l'aspecte similar a un menjador de casa, que fa que l'experiència durant el dinar sigui la millor de totes. A mà esquerra de l'entrada trobem una paret pintada de color verd clar per donar un aspecte més natural, càlid i interessant al menjador. Aquesta paret està decorada amb quadres que poden pintar els mateixos alumnes de l'institut en la matèria de visual i plàstica. La part inferior d'aquesta paret i la paret de les taules està decorada amb unes làmines verticals de fusta que aporten textura i color. Hem construït un armari baix amb una pica perquè els alumnes puguin col·laborar, esbaldint i guardant allà els seus plats i... El menjador ha de ser un lloc per gaudir mentre menges amb els seus amics. El nombre limitat de persones que poden dinar a la vegada ajuda a que no hi hagi tant xivarri, fet que ajuda sobretot als alumnes més introvertits amb sensibilitat als estímuls exteriors. Hem ampliat el porxo ja existent i hem instal·lat taules per diverses raons. Primer, proporcionaríem un espai extra perquè els estudiants puguin menjar còmodament a l'exterior, en un espai cobert pels dies en què fa molt de sol o plou. Menjar a l'exterior els dies solejats proporciona un ambient més atractiu i acollidor. A part de fer-ho servir com un menjador, també es podria utilitzar per fer activitats a l'aire lliure, com reunions, classes més lúdiques, etc. Per la construcció del nou porxo donarem continuïtat al porxo existent, així que aquest serà de formigó armat, suportat per pilars d'acer. Farem servir aquest material ja que és un material molt resistent, durador i no requereix manteniment. Les taules de pícnic seran de roure massís perquè és un material resistent i durador. És ideal per l'ús de mobiliari exterior i és conegut per la seva lleugera resistència al deteriorament. Això ens garanteix que mantindrà el seu aspecte amb el pas del temps. L'ús de materials com l'acer, el formigó armat o el roure massís seria sostenible. Aquests materials són reciclables i el roure prové de fonts renovables i de proximitat. Fer servir aquests materials ajudaria a reduir l'impacte ambiental de la construcció. En aquest treball ens hem esforçat en crear un projecte cohesiu i útil que tingui en compte tots els petits detalls
Hem tingut en compte l'ús que donarem a l'espai per renovar la localització de l'institut, el clima, la llum natural, les necessitats de l'alumnat i el professorat, entre moltes altres coses. Hem intentat crear un espai únic, agradable i útil que es pugui utilitzar durant el major temps possible. Aquest ha sigut el resultat d'un mes de dur treball. Moltes gràcies per escoltar la nostra proposta i esperem que us hagi agradat i que en un futur es dugui a terme.